Benvingudes i benvinguts a una nova edició de Fet al País especial Covid-19. En el programa d'avui descobrirem com les empreses han viscut els dies més durs del confinament i de l'aturada de la seva activitat. A més, coneixerem també com moltes d'aquestes empreses estan tornant a produir. Amb l'assessor econòmic Josep Marfull parlarem d'economia de manera planera per descobrir com els empresaris catalans estan fent front a aquesta crisi sanitària. Comencem. Josep Marfull, què tal? Com estàs? Bé, content de compartir aquesta estona amb vosaltres. I així el confinament és molt més agradable. Avui, Josep, parlarem de les empreses catalanes, de les conseqüències que han viscut les empreses a conseqüència del coronavirus. El dia 13 de març era la data en què començava el confinament. Moltes d'aquestes empreses catalanes, de sobte, van quedar completament aturades. Doncs sí, van poder continuar la seva activitat aquelles empreses relacionades amb l'alimentació, amb la sanitat, les empreses que poden treballar online o fer teletreball. En definitiva, les que cobreixen les nostres necessitats més bàsiques. Això sí, incorporant un conjunt de mesures de seguretat i higiene per evitar la propagació del virus. Dels milers d'empreses que van haver d'aturar completament la seva activitat, una bona part va tornar, fa poc més d'una setmana, a reprendre la seva producció, garantint, això sí, les mesures de seguretat. Però no ho han fet de cop. La majoria ha començat a produir menys de l'habitual i tenen previst tornar a la normalitat a poc a poc. Una pregunta, Josep. L'impacte d'aquesta crisi és el mateix per totes les empreses del món? No, què va. L'impacte depèn de les mesures o ajuts que ha aplicat cada govern en cada país i són diferents en cada estat. A la vegada, també depèn molt de la rapidesa a l'hora de posar en marxa aquestes mesures. En el cas concret de Catalunya i Espanya, aquest impacte és molt més gran que en països com, per exemple, Alemanya. Un dels problemes que fa que aquest impacte de la crisi del coronavirus sigui més fort a l'estat espanyol i especialment a Catalunya són les característiques del nostre teixit empresarial. A Catalunya, la base del teixit empresarial està format principalment per pimes, petites, mitjanes empreses i autònoms. El 94,6% de les empreses catalanes té menys de 10 treballadors i gairebé el 99% en té menys de 50. Tenim un teixit empresarial més vulnerable. A Catalunya, la crisi sanitària ha obligat a les empreses a tancar i aturar la producció en la majoria dels casos. Però això no ha suposat que s'hagin pogut lliurar de pagar les despeses fixes que generen cada mes els seus negocis i no han pogut comptar amb cap ajuda econòmica de l'Estat. Sense els recursos necessaris, els empresaris no han tingut més remei que fer expedients de regulació temporal d'ocupació, coneguts com ERTOs. Molts d'aquests ERTOs podrien convertir-se en expedients de regulació d'ocupació si no es fan arribar ajuts que facin viables la continuïtat d'aquestes empreses. Quantes empreses catalanes han tingut que tirar endavant un ERTO i, a conseqüència, quants treballadors, quantes persones han quedat afectades? Segons les dades del Departament de Treball, Afers Socials i Família, de moment a Catalunya s'han registrat 94.555 expedients de regulació temporal d'ocupació. Aquests ERTOs afecten prop de 695.000 treballadors que van a l'atur temporalment per la crisi del Covid-19. Les persones incloses en un ERTO ja representen prop del 20% de la població ocupada a Catalunya, és a dir, un de cada 5 treballadors. El sector més afectat és el de serveis. Representa el 80% dels expedients i el 70% dels treballadors. Dintre els serveis, el segment que lidera aquest nefast rànquing és la restauració i l'hostaleria, amb 107.000 treballadors afectats. El comerç al detall també ha estat molt castigat, amb 55.000 treballadors amb un ERTO.
i a força distància dels serveis es troba la indústria, que representa el 19% dels treballadors afectats. Comentaves abans, Josep, que les empreses no han obtingut cap tipus d'ajuda. Com a ajudes directes, no. Les opcions davant de l'aturada de la producció, en la majoria dels casos, han estat tirar endavant la política dels ERTOs i obrir línies de finançació ICO, que de moment han demostrat ser insuficients. D'altra banda, tots els costos de les mesures sanitàries que s'han vist obligat a aplicar o de les gestions administratives que han hagut de fer han sortit totes de la butxaca dels empresaris. I en els primers dies de confinament, segurament la majoria de gestories van quedar col·lapsades. Segurament que moltes sí. Han hagut de gestionar un munt d'ERTOs i en molts pocs dies ningú estava preparat per això i s'han hagut d'adaptar a vegades en qüestions d'hores a nous decrets o a noves decisions governamentals. Aquesta aturada haurà servit també perquè les gestories i les empreses es transformin per poder treballar a distància, per fer estralls més àgils, en fi, per treballar d'una altra manera. Què et sembla si en coneixem els detalls des d'algú que ho ha vist en primera línia? Et proposo parlar amb en Roger Sala Sallent, de Gabinet Sallent. Aquest jove, de només 29 anys, ha representat un canvi generacional en l'assessoria que va fundar la seva mare. Li podem preguntar com està afrontant aquesta crisi. Em sembla perfecte. Parlem amb tu d'aquí uns minuts, Josep. Vinga, perfecte. Roger Sala Sallent, gràcies per atendre'ns. Com estàs? Doncs, bueno, estic aquí, em trobo en el meu pis de Sant Cugat. Estic, porto aquí des de principis de març, intentant no perdre el sentit de l'humor, adaptant-me a les circumstàncies com tots i, bueno, esperant que puguem tornar a sortir. A Gabinet Sallent, assessorament empresarial, el teu equip i tu heu fet possible aquest canvi generacional en l'empresa que va posar en marxa la teva mare. Això ha permès adaptar-se als nous temps gràcies al treball en equip i també en la incorporació de noves tecnologies a l'empresa. És gràcies a això que heu pogut afrontar la crisi de la Covid-19 amb solvència? Bueno, doncs segurament vam entendre des del principi que ens trobàvem, com tu dius, davant d'una situació excepcional i que, per tant, havíem de respondre de forma excepcional. Aleshores, vam traçar un pla que passava per tres línies. La primera era acabar d'implementar, acabar de fer aquests deures que havíem començat fa uns anys, que passava per acabar d'implementar unes eines que ens permetessin seguir amb el teletreball amb la mateixa eficiència que ho fem, o quasi la mateixa eficiència que ho fem a dintre de l'oficina. La segona era reforçar la comunicació interna i el treball en equip, i la tercera era la comunicació amb els clients. Quan parlo de la primera, és a dir, d'aquestes eines que ens permetessin seguir treballant en bones condicions, parlo d'adoptar una sèrie d'eines que per altres sectors poden semblar més normals o més bàsiques, però que per nosaltres són revolucionàries, perquè efectivament el sector de la gestoria i l'assessoria és un sector molt tradicional, com explicava, no? I, d'alguna forma, havíem de poder-ho seguir fent amb aquestes condicions de teletreball. Per tant, vam entendre que havíem de construir espais de comunicació més especialitzats, que passaven doncs, per l'utilització de xats, per l'utilització de grups de WhatsApp, que ens permetessin comunicar-nos i, al mateix temps, saber quan una persona havia de passar-li el relleu a la següent. De manera que tots estiguessin sincronitzats amb quin era l'estat de la feina. El tercer punt és la comunicació amb el client, que ja habitualment és molt important i en aquestes circumstàncies encara ho és més. Clar, nosaltres vam veure que aquesta situació ja era molt confosa inclús pel nostre propi sector, que som els qui entenem, no? Per tant, pels nostres clients, els nostres autònoms, les nostres empreses, doncs encara ho és més. I, per tant, havíem de fer un sobreesforç. En alguns moments pensa que teníem allaus de trucades, allaus de correus, de clients demanant-nos explicacions, segurament perquè no trobaven la claredat necessària en els responsables públics. I, per tant, nosaltres vam haver de prendre aquest lideratge que faltava i ser molt proactius a l'hora d'intentar resoldre aquestes incerteses. Heu treballat molt per assolir la màxima eficiència en el vostre treball. L'administració us ho ha posat fàcil? Les mesures o ajudes per tirar endavant han ajudat veritablement a les nostres empreses? La veritat és que jo estic molt content del meu equip i de la feina que ha fet, perquè ha sigut un sobreesforç aquests dies.
com no se us escapa que nosaltres moltes vegades funcionem com una extensió de l'administració, amb el bo i amb el dolent, el qual significa que hem d'intentar traduir i aclarar les ambigüitats que genera la normativa. Clar, el que ha passat aquests dies ha sigut que hem vist que es centralitzava la presa de decisions. Clar, quan tu no estàs preparat per centralitzar la presa de decisions, el que passa és que hi ha molts detalls que te'ls descuides i com que et descuides aquests detalls, les mesures que prens acaben sent ineficients, acaben sent ineficaces. I hem vist aquesta ineficàcia en tots els nivells, des del nivell de la legislació fins al nivell de la implementació de les mesures. Això, com tu bé deies, significa que molts diumenges al vespre, segur que recordareu que s'havia de publicar el BOE encara a les tantes de la nit. Clar, nosaltres això significa que havíem d'estar atents en el WhatsApp perquè sabíem que el dilluns ens trucarien els clients, ens demanarien respostes i els havíem de poder donar. Quan es publicava aquesta normativa, s'utilitzaven paraules com sectors essencials i no essencials. Clar, és un tipus de llenguatge que no aclara gaire cosa, no? Perquè igualment els clients han d'anar i demanar-los exactament si el seu sector pot fer què i de quina manera ho pot fer. Segurament hagués sigut més fàcil que directament haguessin dit això. O parla de col·lectius vulnerables i no vulnerables, que també no aclara gaires coses i, a més, inclús pot semblar una frivolitat en un moment com aquest, perquè hi ha molts més col·lectius vulnerables que abans. Et deia, aquesta ineficàcia l'hem vist des del moment de la legislació fins al moment de la implementació d'aquestes mesures. És a dir, quan havíem d'anar a la plataforma del CEPE, que es diu a presentar els ERTOs, que és part de la nostra feina, el que veiem és que la plataforma ningú havia pensat de que hi entraria la quantitat de gent que hi havia d'entrar i, per tant, es quedava bloquejada. I, per tant, havien d'allargar els plaços de tot i, per tant, les ajudes i tot l'altre no s'està cobrant quan es va prometre. És a dir, el balanç de totes aquestes mesures és més aviat pèssim. Bé, jo he de dir que, dit curt, aquestes mesures no han funcionat. Jo penso que l'objectiu principal d'aquestes mesures era aconseguir que ningú es quedés pel camí i, malauradament, això no passarà. També havien d'aconseguir que totes les empreses que eren solvents abans d'aquesta situació ho segueixin sent després i, malauradament, això doncs no serà així. Per tant, el balanç que hem de fer d'aquestes mesures és negatiu. Què és allò que podríem explicar que estem aprenent d'aquesta crisi des del teu punt de vista? Si em permets una petita reflexió personal, jo diria que les crisis ens posen a prova com a persones, com a empreses i també com a estats, i el que veiem, en un moment de crisi no es pot inventar gaire, al final recorres a les coses que ja saps fer. I el que hem vist aquests dies és, efectivament, el que ens ofereix l'Estat, el que ens ofereix la Unió Europea. Jo no puc ser gaire optimista respecte al futur, almenys a curt i mig plaç, perquè el que hem vist ha sigut una falta de lideratge i una falta de planificació. L'únic que puc dir és que això ens ha de servir com un toc d'alerta per entendre que hi ha altres formes possibles de funcionar, altres formes possibles d'organitzar-nos i que potser hem de començar a pensar en tot això, en com ho fem de cara al futur. Roger, ha estat un plaer que ens hagis atès durant aquests minuts. Ha estat un plaer, de veritat. Fins aviat. Perfecte, moltes gràcies. Ja ho has vist, Josep. A Gabinet Sallent han fet un canvi generacional, però sense deixar de banda l'experiència. Doncs sí. Han aprofitat el confinament per canviar-la, per canviar la forma de treballar, fer-la més àgil, més propera i eficient. En això consisteix la resiliència. Però tal com ha apuntat en Roger, els empresaris estan enfadats perquè no reben el suport necessari. En aquesta crisi, les iniciatives privades, ja siguin individuals o associatives, seran les que faran possible la sortida d'aquesta situació, perquè una vegada més l'Estat no ha estat prou resilient. En definitiva, l'Estat no està donant resposta a les necessitats reals de l'economia i de l'empresa. Fins ara hem parlat de les pimes, però com afecta tot això al sector industrial? El sector industrial més important a Catalunya és automobilístic. La cadena de producció de l'automòbil es va haver d'aturar de forma abrupta. A les mesures sanitàries s'hi va sumar la manca de subministres o matèries primes perquè arriben de països d'arreu del món.
Aquesta crisi sanitària afecta no només a la fabricació de nous vehicles, sinó també a molts altres sectors relacionats, com per exemple la venda de vehicles. Pensa que tenim els concessionaris tancats, tallers de reparació tancats. També ens afecta les companyies de rènting o de lloguer de vehicles. I no oblidem que es preveu un descens important en la demanda de vehicles per la baixada de la renda dels consumidors. De fet, es preveu que l'estratègia que utilitzarà el sector per tal de recuperar el ritme de la seva activitat serà la producció de cotxes amb unes prestacions i preus més assequibles per a tothom. La SEAT ha tornat a engegar la seva producció aquest dilluns. I això, evidentment, és una bona notícia, perquè significa feina per milers de persones. Jo ho crec. Tot i que la tornada a la normalitat es farà de manera gradual i amb moltes mesures de sanitat, SEAT ha estat una de les empreses catalanes que va haver d'aturar la seva producció, però que va ser capaç de transformar una part de la seva cadena de fabricació de cotxes per ajudar a pal·liar la manca de respiradors als centres sanitaris. És un exemple com de moltes empreses catalanes han estat capaces de canviar els processos de producció per fer possible coses que necessitaven urgentment i posar-les a l'abast del sistema sanitari o de la societat. Josep, precisament sobre aquest exemple de SEAT hem preparat una peça. Si et sembla, la veiem. SEAT ha reiniciat la producció de vehicles aquest dilluns 27 d'abril a les plantes de Martorell, Barcelona i Components. La tornada a l'activitat s'està fent de manera gradual per explicar les mesures de salut i seguretat necessàries. De moment, la companyia s'ha reactivat amb un torn de treball i el ritme de producció s'anirà incrementant les properes setmanes. Amb aquesta decisió volen contribuir a limitar l'impacte econòmic de la crisi sanitària. La companyia ha contactat amb els seus principals proveïdors per coordinar el reinici de l'activitat i per garantir que no faltaran els materials necessaris per la fabricació de cotxes. Durant les setmanes del 27 d'abril al 4 de maig, SEAT Martorell treballarà un torn de producció en cadascuna de les tres línies en les quals es fabriquen el SEAT Ibiza, l'Arona, el León i l'Audi A1, aproximadament un terç de la seva capacitat. En conjunt, la companyia fabricarà durant les primeres setmanes al voltant de 325 cotxes al dia. A partir de l'11 de maig ja treballaran dos torns de producció en cada una de les línies, també a un terç del volum habitual, el que permetrà fabricar uns 650 cotxes diaris. SEAT preveu tornar al ritme de producció previ a la crisi a partir de juny, segons l'evolució del Covid-19 i els seus efectes en l'activitat comercial. L'empresa tornarà a la normalitat, però sense baixar la guàrdia, per garantir la salut dels seus treballadors en la seva reincorporació a la feina i evitar contagis del Covid-19, SEAT està realitzant aquests dies 15.000 testos PCR. Els resultats es configuraran com una mostra representativa de la societat i els seus resultats anònims i confidencials seran la base d'un estudi científic. El tema empezó con la empresa catalana Oxigen, Protofai, mejor dicho, el proyecto se llama, el respirador en concreto se llama Oxigen. Todo empezó entre ellos y el Hospital Germán Trias y Pujol y el Hospital Clínico de Barcelona. Ellos querían intentar contribuir para ayudar, para poder hacer un ventilador mecánico de alguna manera, ¿no? Entonces nosotros entramos en la industrialización de ese prototipo, de ese primer prototipo que ya tenía. Entonces hicimos un poco de desarrollo con ellos y la industrializamos con los productos que hoy tenemos o con las piezas que hoy tenemos dentro de SEAT, ¿no? Como fabricamos un coche. Todo empezó así. Mentre aquest protocol per a protegir la salut dels treballadors estigui en vigor, no es podran recuperar els nivells de producció previs a la crisi. Per això, la direcció de SEAT i els representants sindicals estan negociant un ERTO, expedient de regulació temporal d'ocupació per causes organitzatives, per al personal de producció. La durada màxima de l'ERTO és de 8 setmanes fins que es reprengui el ritme de producció previ a l'inici de la pandèmia. SEAT ha estat durant les primeres setmanes del confinament i aturada de la seva producció una de les empreses de Catalunya que s'ha mobilitzat amb diferents iniciatives per contribuir a pal·liar els efectes de la pandèmia. La companyia va adaptar la línia de subxassis de SEAT León per fabricar respiradors d'emergència amb l'idea de donar resposta a les necessitats sanitàries originades per la Covid-19. SEAT va fabricar més de 600 respiradors en una setmana i van aturar la producció d'aquests aparells fa uns dies per la descongestió de les UCIs. Aquesta iniciativa ha comptat amb el suport del Ministeri de Sanitat i de l'Agència Espanyola del Medicament. Per a fer-la possible, la companyia va haver d'adaptar la línia de producció en sèrie del SEAT León i més concretament adaptar el motor dels neteja parabrises com a respiradors d'emergència. Lo que hicimos primero de todo es hacer un despiece del prototipo y ver de qué manera nuestros materiales podríamos adaptarlos
para poder hacer ese prototipo. Evidentemente sufrieron cambios porque es un prototipo industrializado en este caso y, por ejemplo, hemos utilizado el motor de limpia parabrisas. En un principio pensábamos utilizar el motor de levalunas, pero no cumple los ciclos requeridos y entonces cambiamos y hemos usado el motor de limpia parabrisas de nuestro Seat León. En menys d'una setmana, Seat va poder passar de fabricar cotxes a fabricar respiradors. 150 empleats de diferents àrees de la companyia van canviar el seu lloc habitual de feina per ensamblar els respiradors on abans es muntaven les parts del Seat León. A nivel personal, para mí y para todo el equipo, es una satisfacción ahora mismo en el punto de que estamos, que ya hemos conseguido hacer llegar esos ventiladores automáticos al mercado, ¿no? Pero ha sido un proyecto con mucha emoción desde el principio, y eso ha sido la clave de que podamos llegar tan rápido a buscar soluciones tan ingeniosas como hemos llegado a hacer. D'altra banda, Seat s'ha mobilitzat per fabricar, en col·laboració amb altres empreses, mascaretes quirúrgiques elaborades amb filtres que s'utilitzen a les cabines del taller de pintures de la planta de Martorell. Fins al moment ja s'han fabricat i distribuït milers d'unitats destinades a hospitals, cossos de seguretat i d'altres organitzacions. Fabricar en sèrie un cotxe és el que fan habitualment a Seat, però durant unes setmanes han creat equipaments per salvar vides. Josep, sé que no tens una bola de vidre, però quines són les previsions que fan els principals organismes? Bé, s'ha de reconèixer que les previsions no són molt bones. El Banc d'Espanya preveu per al 2020 una davallada del PIB d'entre el 6,6 i el 13,6%, així com una taxa d'atur de fins al 21,7%, sense comptar els afectats per l'ERTO. Serà la caiguda del PIB més gran dels últims 80 anys. Altres fonts van també en la mateixa línia. El Fons Monetari Internacional preveu una caiguda del PIB espanyol de l'ordre del 8% per aquest 2020. I d'altra banda, quin és el problema més gran que tenen ara mateix les empreses? Mira, dit ras i curt, la manca de liquiditat. T'explico. Des d'un punt de vista empresarial, global i econòmic, aquesta crisi sanitària coincideix amb un xoc de l'oferta perquè no totes les empreses poden vendre els seus productes en aquest moment, però alhora coincideix amb un xoc de la demanda. El mercat no pot comprar. Això provoca el que es coneix com a crisi de liquidesa. No entren diners a la caixa de les empreses i, en canvi, en surten per pagar les despeses, els deutes i els impostos. Això no quadra. Com s'ho faran les empreses per superar aquesta crisi de liquiditat? Si l'Estat o les entitats bancàries no reaccionen, si no donen ajudes per injectar diners, aquestes, les empreses, es veuran obligades a vendre productes o actius per fer front als seus deutes. Si això ho fa una sola empresa, no passa res. Però si això generalitza, el mercat es saturarà i els preus d'aquests productes començaran a baixar. Els productes es vendran molt per sota del seu valor real. Conseqüentment, les empreses seran molt més pobres. Si no tractem aquesta crisi de liquidesa amb el rigor necessari i el compromís cert de l'administració o les entitats financeres, això pot acabar sent una crisi de solvència. Pensa que això, en el teixit empresarial, costaria molt més de recuperar. Jo crec, Josep, que si ho expliques amb l'exemple de la bicicleta, tot serà més fàcil d'entendre. D'acord. A veure, imagina que la liquiditat que necessita l'economia catalana per tirar endavant és la corretja de transmissió de la bicicleta, malgrat tinguem uns bons empresaris, uns bons ciclistes, unes bones estructures empresarials, unes bones bicicletes amb bones rodes. Resulta que si la corretja de transmissió d'aquesta bicicleta no fa la seva funció, la bicicleta ja no es mou, ja no val res, només és ferralla. Espero haver-me explicat bé. És fonamental que l'Estat i les entitats financeres injectin diners al sistema perquè l'engranatge de la bicicleta segueixi funcionant. Facilitar l'accés al crèdit, reestructurar pagaments de deutes ja existents o, fins i tot, la condonació parcial o total de determinats deutes són mesures que poden evitar que la manca de liquiditat acabi sent una crisi de solvència.
Josep, i què estem aprenent de tot plegat? En primer lloc, que davant d'una situació extraordinària, els estats han de tenir capacitat de reaccionar amb mesures extraordinàries. Una altra lliçó important és que un estat ha de gastar en funció del que té i no pot esperar que organismes internacionals t'hi donin suport si ha malbaratat els recursos existents. En segon lloc, aquesta crisi ens ensenya que caldrà potenciar els proveïdors locals per millorar i garantir la cadena d'aprovisionament de les matèries primes que necessiten les nostres empreses. Fabricar un producte amb materials que venen de molts llocs del món pot ser més barat, però genera unes posteriors dependències. I en una crisi com la d'ara, pot suposar que moltes empreses hagin d'aturar la producció. I en tercer lloc, cal buscar fórmules que afavoreixin el desenvolupament d'iniciatives empresarials a nivell individual i associatiu. És molt important donar suport als emprenedors i als nous projectes empresarials. En definitiva, cal incentivar noves pràctiques, noves formes de fer les coses que fomentin la capacitat de reacció i ens ajudin a sortir d'aquesta o d'altres situacions que es puguin presentar. Són molts els imprevistos que s'ha hagut d'adaptar al sector empresarial, Josep, però estan treballant per adaptar-se i buscar noves solucions. Això és així? Exacte. Han entès que cal una transformació constant per sortir d'aquesta situació. Pensa que la sortida més ràpida o més lenta d'aquesta crisi és directament proporcional a la capacitat d'emprenedoria o d'aixecar-nos una i altra vegada que tenim els catalans. Josep, doncs moltíssimes gràcies una setmana més i ens tornem a trobar en el pròxim programa. Vinga, fins la setmana que ve. Doncs fins aquí el Fet al País especial Covid-19. Tornem exactament d'aquí 7 dies. Fins llavors, que vagi bé.